És la primera mostra de fabricació mecànica dels programes de formació i inserció, uns PFI per joves de més de 16 anys que no han acabat la secundària i que estan aprenent diferents oficis, en aquest cas relacionats amb la mecànica. Una dotzena d'instituts de tot Catalunya amb 130 estudiants han estat avui a Granollers en aquesta primera trobada per promoure i visibilitzar aquests estudis. Mira, este es un barco que hemos hecho, hemos utilizado la lima, hemos utilizado la sierra, también hemos utilizado el granete, el gramil. Lo que nos enseñan es a poner los diferentes comandos que tienen las máquinas, tanto de torno, tanto de fresa, como, bueno, ahora te voy a torno, tanto de torno, con ranuras, con roscas y todo tipo de esto. La jornada ha comptat amb una mostra de treballs, però també amb xerrades i conferències, tot plegat organitzat pel Departament d'Educació. Vosaltres heu agafat un camí que és aprendre fent i feu formació professional i esteu iniciant un itinerari, un camí que us portarà al coneixement. I al coneixement que és molt important per al futur, perquè el futur que ens espera és un futur molt digital, on hi haurà moltes màquines. Conèixer les màquines i tenir capacitat en saber-les fer anar serà superimportant per a la nostra economia. Granollers, per la seva llarga trajectòria en l'educació professional, ha acollit la jornada i hi han participat dos instituts. Des de Granollers estem encantats i acollim amb orgull aquesta primera trobada, que esperem que sigui la primera de moltes d'altres, també per la trajectòria de la ciutat amb tots els temes de formació professional. Al final, la formació professionalitzadora en qualsevol de les seves vessants és importantíssima pel present i també pel futur. La mostra ha nascut per compartir, intercanviar bones pràctiques i facilitar el treball en xarxa, en un àmbit que permet donar sortides laborals més enllà de la formació reglada.